i simplement us demano que feu una foto interna del vostre estat, que observeu com us sentiu. No fem res, simplement posem davant de l'altra persona i ens mirem els ulls. Ja està. Ser testimonis de com ens sentim. Simplement abraço el que està succeint incondicionalment. Aquest és el ritme A. Memòria A. D'acuerdo? Dos, tres, quatre. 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 Tinguem els ulls. I em segueixo observant. Sento com estic. Observo el que sento i el que penso. Abraço el que està succeint incondicionalment.